L'actriu sabadellenca Marina Gatell està de plena actualitat després d'estrenar sèrie a Antena 3 i a les portes de treure pel·lícula amb Netflix. La sabadellenca és filla adoptiva del Moianès, on diferents generacions de la seva família hi passen els estius i també els caps de setmana. Ai, això ho relaciono més, això, amb els amics. Aquestes muntanyes feien totes les cabanyes, les baralles de cabanyes, a la infància, i els estius veníem el dia després de Sant Joan, perquè la meva família s'ha dit una botiga de petards, aleshores el tancàvem el dia 24 i cap aquí ja fins al 15 de setembre. Monistrol de Calders ha estat el refugi de l'actriu, on fins i tot hi ha viscut 4 anys per desconnectar en una masia, desconnectar del soroll de les grans ciutats després d'intensos rodatges, com quan va protagonitzar la novel·la La Lola a les tardes d'Antena 3. A Monistrol de Calders fins i tot hi va rodar el seu primer curt amb el suport de la població, Mírbia. La catalana acaba d'estrenar a Antena 3 una nova sèrie on interpreta a una marquesa revolucionària per l'època. És la Sol Montijos, a la cocinera de Castamar. Era una mica revolucionària ella, a la seva manera, però revolucionària, com totes les revolucions, amb força agressivitat, no? I molt encoberta, vull dir, clar, ella era obedient encoberta i cruel encoberta, vull dir, tot des d'aquestes aparences, no? Llavors, sí que per accedir, ella no és marquesa per genètica, diguéssim, llavors, doncs per accedir a certs privilegis, és que en aquell moment es va quedar molt més estrem que ara, així cap. Gatell és coneguda per la seva participació amb 19 anys a la sèrie Siete Vides, però després també va passar per Hospital Central, va triomfar amb el personatge de la Lola a Antena 3 i va interpretar la Carme, una de les filles d'Eduard Bosch i Emma Vilarassau, a majoria absoluta de TV3. Crec que ens van ajuntar unes persones que de cop no teníem res a veure amb el TV3 d'aquell moment, no? A part de l'Emma i el Jordi, que són... Érem, bueno, clar, és que tampoc podíem tenir res a veure amb res, érem superjoves, i llavors érem, bueno, com molt gamberros, i ens donaven això, moltíssima llibertat, ens ho passàvem teta, llavors sortia el millor de nosaltres, era molt guai. La moianesa d'adopció també ha aparegut a La Riera i a pel·lícules com Terra Baixa, rodada a Castellterçol. Ara està a punt d'estrenar un thriller als cinemes i a Netflix. Es tracta de Dos, un film amb Pablo Derqui, que ha rodat aquest 2020 a Elizondo i en el qual un home i una dona es desperten un dia lligats per la cintura. Barreja moltes coses, o sigui, pots quedar amb la capa de la grima, que hi és, però a més, és clar, també són moltes coses, no? És explorar una mica això, la dualitat, el perquè de la dualitat, què ha passat, millor la unió, la desunió, l'individualisme, bueno, clar, explora molts camps, és una... O sigui, és com que llança moltes preguntes, no? Actualment Gatell treballa per a nous projectes cinematogràfics a Madrid, però també hi ha encara un repte audiovisual personal a Àfrica, on prepara un film de ciència-ficció amb infants de Nairobi.